Dignitat. Estar orgullós de tu mateix, de les teves accions i del teu cos, siguis com siguis, perquè t'agrada i cap opinió ni comentari et farà canviar d'opinió. Diversitat. Encara que siguem diferents, secs, sords, muts, tothom ens hem de respectar. Són tres exemples de les definicions que aquests alumnes de cinquè de l'escola La Torreta de la Roca han fet de diversos conceptes relacionats amb la igualtat i la diversitat. En total n'han definit una trentena, una tasca que els ha permès reflexionar a l'entorn de conceptes com el patriarcat o l'empoderament. Bueno, a mi jo ja em sonava d'un altre cop haver escoltat la paraula dignitat i jo vaig preguntar què significa i em van dir que tu has d'estar orgullós de tu mateix, excepte el que et diguin tu ets, no sé, lleig o lletja, i tu pensar que tu ets com tu vulguis ser i que a tu t'agrada. La iniciativa s'inclou dins dels actes de commemoració del Dia de la Dona que es van celebrar al març. Ha estat justament avui, però quan els nens i nenes han pogut veure el resultat final del projecte, les seves definicions i les d'altres alumnes de 5è i 6è de la Roca han quedat recollides en aquesta publicació sota el títol Som infants, ens escolteu? Va ser molt guai perquè era com moltes paraules, definir-les, i amb les teves paraules t'havies d'expressar. Doncs feminisme, masclisme, rols de gènere, hi havia algunes que no teníem ni idea. El bo és que fas tot un treball de valors, no? De donar-li volta a termes d'aquells que tenien una concepció molt tancada, potser, i arrel d'haver fet aquesta activitat, doncs, que també és, al final, en darrer terme, la intenció de fer-ho, no? De fer una mica un rebombori mental, de dir, ei, què està passant socialment i poder revertir-ho. I aleshores doncs, ha estat molt interessant en aquest sentit, que se n'han adonat de què volen dir, bueno, alguns termes molt concrets i què poden fer ells per involucrar-se en la millora d'aquesta societat. La revista es repartirà per diversos equipaments municipals i es podrà trobar diumenge, dia de Sant Jordi, a la paradeta de la biblioteca.